desescalada aprovat pel Procicat i en funcionament a Catalunya. Un pla amb quatre trams progressius i en funció de l'evolució de pandèmia s'aniran avançant, prorrogant o revisant. El pas d'un tram a l'altre es pot fer per territoris, segons la situació epidemiològica. Per tant, pot passar que en un mateix moment estiguin en vigor mesures corresponents a diferents trams segons el lloc. El toc de queda es manté fins al final de la desescalada de les 10 de la nit a les 6 del matí. Aquesta vegada, però, es podrà justificar arribar més tard a casa si s'ha assistit a un acte cultural que hagi acabat més tard del toc de queda i sempre que es porti l'entrada com a justificant, tal i com es va fer abans de que tanquessin. En aquest primer tram, les reunions i trobades socials poden ser d'un màxim de 6 persones d'una mateixa bombolla de convivència habitual. Els bars i restaurants podran obrir de 6 del matí a 6 de la tarda i des d'aquesta hora fins a 9:45 de la nit, només per servir sopars. Els interiors han de complir un 30% de l'aforament amb una bona ventilació, mentre que les terrasses no tenen limitació d'aforament. El lliurament a domicili es manté fins a les 11 de la nit i la recollida fins a les 10. El petit comerç de menys de 800 metres quadrats i els mercats ambulants poden obrir amb un 30% de l'aforament. Els locals més grans de 800 metres quadrats poden disposar del 100% de la superfície, aplicant també l'aforament del 30%. Es mantindran tancats els centres comercials, excepte les botigues de primera necessitat, com farmàcies, ortopèdies, òptiques, centres veterinaris i d'alimentació, que hi hagi a dins els equipaments culturals i els locals comercials que tinguin accés directe des de la via pública. Es mantenen oberts els museus, les biblioteques i sales d'exposició al 50% de l'aforament i als parcs infantils fins a les 8 del vespre. Poden obrir els cinemes, teatres, auditoris i les sales de concerts amb un aforament del 50% amb un màxim de 500 persones. S'obren les instal·lacions i els equipaments esportius a l'aire lliure amb un aforament màxim del 50% i control d'accés. Les instal·lacions i equipaments esportius en espais tancats poden obrir amb un aforament màxim del 30% amb cita prèvia, sense que es pugui fer ús dels vestidors, excepte en el cas de les piscines. Es mantenen suspeses les competicions. Els federats podran practicar el seu esport en municipis limítrofs entre les 6 del matí de divendres i les 6 de dilluns. I a les empreses es recomana el teletreball, excepte quan no sigui possible, caldrà un justificant. No es poden fer congressos, convencions, fires o actes similars. L'Anna Veskovic va arribar a Cardedeu amb 9 anys des de Sarajevo. Era l'any 92 i feia un mes que havia començat la guerra entre Bòsnia i Sèrbia. Segons les Nacions Unides, es calcula que, com l'Anna i la seva família, més d'un milió de persones van fugir d'aquella guerra buscant refugi en altres països. Òbviament ho recordo tot, és a dir, hi havia bombardejos, havíem de baixar doncs, com una mena de soterrani a les nits per dormir, per casa a vegades havies de catejar, bueno, vull dir, però clar, és això, quan ets nen hi ha com una part d'innocència i de seguir el que et diuen els teus pares o el que et diuen els adults, però clar, també la part de consciència de dir això que està passant és real, no? Llavors jo la veritat és que ho recordo tot. L'Anna, els seus pares i la seva germana van arribar a Cardedeu fa 18 anys. Cardedeu, com molts altres pobles de Catalunya, intentava fer arribar la seva ajuda a les víctimes de la guerra a través de la recollida d'aliments i altres accions solidàries. De manera regular s'organitzaven concentracions davant de l'Ajuntament on la població organitzada mostrava el seu rebuig cap a la guerra amb minuts de silenci. La veritat és que vam viure molta empatia tot l'esforç que feia la població cap als minuts de silenci, l'ajuda que enviaven i tota l'ajuda que ens van prestar a nosaltres. El 21 de novembre de l'any 95 i després de 20 dies de negociació es signaven els acords Dayton entre els presidents de Bòsnia, Sèrbia i Croàcia. Uns acords que posaven punt i final a més de 3 anys i mig de guerra i que tancaven un conflicte armat que va acabar amb la vida de més de 100.000 persones. La guerra de Bòsnia entre els anys 92 i 95 va promoure una mobilització massiva per part de la societat catalana. Les imatges que arribaven del conflicte a l'antiga Iugoslàvia a través dels mitjans de comunicació van impactar de tal manera que ben aviat van aparèixer organitzacions d'ajuda a les víctimes de la guerra. Va ser en aquell mateix moment que de la mà del pallasso Tortell Poltrona es va crear la Fundació Pallassos Sense Fronteres. El mateix any 92, la Fundació va realitzar les seves primeres 8 actuacions a Croàcia amb l'objectiu d'ajudar els nens i nenes víctimes de la guerra. Vam entrar a Sarajevo amb els tanques i tal, i tot el tinglado. Hi havia un nen que no parlava i que es va posar a parlar amb un titella i van venir els metges i els
vaig intentar fer fora de perquè no hi cabíem. No, no, és que quedem, feia 3 anys que no parlava. Jo segueixo viatjant, és una de les meves passions, perquè jo entenc que la cultura és l'art que és capaç de modificar a millor el pensament i la vida de les persones, i realment quan tu et presentes a fer un espectacle amb un nen o una nena que no té res, que no és com aquí, sinó que no té absolutament nada, doncs realment li canvies la vida, se n'en recorda. Quan reps aquests inputs dius, com a mínim sé què cony fot en aquest planeta rodó, no? Des de l'any 92, Pallassos sense fronteres ha fet milers d'expedicions i actuacions, arribant a més de 2 milions de nens i nenes de països de tot el món. La seva missió, millorar la situació emocional de la infància, tot i que sigui envoltats de la guerra o la fam. Ajuda al domicili, auxiliar de la llar o teleassistència són alguns dels serveis que l'Ajuntament ofereix a les persones de més de 80 anys que poden tenir algun tipus de necessitat. Ara han engegat un programa per a poder localitzar persones grans que puguin ser usuaris potencials, però que no ho saben. Podrien ser usuaris potencials d'un servei d'atenció domiciliària, perquè o bé perquè tenen alguna dependència, o bé perquè no tenen xarxa familiar, o bé perquè no tenen recursos econòmics i ho desconeixen i mai s'han apropat a la porta, no? Llavors és una manera de nosaltres apropar-nos a aquestes persones, que és anar al seu domicili. Recomanem que en aquesta entrevista no només hi hagi la persona potencialment usuària, sinó que si té un cuidador o cuidadora o un familiar que hi pugui estar present, doncs ho recomanem, perquè així garantim que també la informació arribi. Amb la Covid-19, l'ús dels serveis que ofereix l'Ajuntament ha canviat dràsticament i és que moltes de les persones usuàries s'han donat de baixa per por i d'altres s'han donat d'alta en altres serveis. Era una onada de la pandèmia, moltes persones es van donar de baixa, per exemple, del servei d'atenció domiciliària per por, no? Bàsicament perquè tenien por i preferien no tenir contacte amb persones externes, o bé perquè la mateixa cuidadora, ja sigui la treballadora familiar o l'auxiliar de la llar, havia agafat el virus i per tant no podia fer el servei. Llavors sí que va haver-hi una baixada important, no? Llavors ara s'està tornant a estabilitzar en aquest mes d'octubre. Actualment els serveis estan funcionant al 100%, però els programes, malauradament, s'han vist afectats per les restriccions. Tot i això, hi ha alguns com el taller de memòria o d'ajuda mútua que segueixen actius. L'habitatge cooperatiu és una alternativa al model d'habitatge que coneixem. Viure en comunitat, sense lloguer ni hipoteca i sense patir per quan s'acaba el contracte són algunes de les avantatges. Des del consistori es vol apostar per aquest model i és per això que han posat en marxa una subvenció per a cooperatives d'habitatge. En realitat hi ha molts requisits. Com hem tret a la nota de premsa, és una acció pionera a Catalunya que una cooperativa d'habitatge que adquireixi un sòl en el mercat privat pugui optar a aquesta subvenció. El primer requisit és que la cooperativa estigui constituïda, que tinguin un sòl o un habitatge ja en propietat en el municipi de Cardedeu i que també, per exemple, tingui el permís d'obres o de rehabilitació, la documentació, els permisos que necessiti de l'Ajuntament per tal de tirar endavant la rehabilitació o les obres. Amb aquest model es contribueix a l'augment del parc d'habitatge assequible, inclusiu i estable. Afavoreix l'apoderament, l'organització i la participació ciutadana en la resolució i satisfacció de les necessitats col·lectives. Promou l'enfortiment de les xarxes de solidaritat i suport mutu i contribueix a l'impuls de l'economia social i solidària. A Cardedeu, la cooperativa Sostre Cívic va comprar un terreny a la Serreta i encara els hi falta el permís d'obres, perquè aconseguir tots els requisits és complicat, ja que la llei d'urbanisme no està pensada perquè les cooperatives facin aquest tipus d'habitatge. Des del consistori tenen constància que altres cooperatives s'estan movent al municipi per crear aquest model d'habitatge. Dijous se celebrava el Dia Mundial per la Prevenció de l'Abús Infantil. Al món es calcula que un de cada 5 infants i adolescents pateix abusos sexuals. A Catalunya actualment no se sap la xifra exacta, tot i que existeix el compromís per part de la Generalitat de calcular-ho segons la Llei de Protecció a la Infància. La plataforma Una de cada 5, impulsada per 3 joves que havien estat víctimes d'abusos sexuals, 2 d'elles veïnes de Cardedeu, busquen generar consciència social sobre com de present és aquesta problemàtica avui dia. La plataforma es va formar arrel de l'aparició de la Carme Diaby en un documental televisiu, fet que va animar la Míriam Morlans i la Fàtima Valde a unir els seus esforços en aquesta lluita. Jo ho havia feia ben bé un any que ho havia explicat a la meva família,
I ha degut de la reacció que va tenir els meus pares i, bueno, i tot el meu entorn, doncs vaig pensar que era necessari poder explicar-ho i poder ajudar altres víctimes. I la veritat és que, ostres, quan va sortir el programa em vaig donar compte de que la situació encara és molt greu, no? Perquè jo pensava que, bueno, doncs, al final, o sigui, les estadístiques són molt, molt, molt elevades. Un de cada cinc és molta gent, són molts menors. I al sortir el programa em vaig donar compte, no?, de quanta gent al meu voltant havia patit abusos sexuals i quantes amigues, no?, amb les quals havia compartit tota una vida i adonar-te que elles també ho havien patit, no?, com jo. I això crec que ha fet que sortís aquesta campanya. La plataforma va convocar per la jornada de dijous una concentració davant del Parlament de Catalunya per reivindicar que l'abús sexual a menors és una realitat encara molt present i per denunciar el tracte i la gestió que se'n fa per part de la justícia. Segons la plataforma, el 51% de les denúncies d'agressions sexuals a Catalunya són a infants i adolescents i es calcula que només s'arriben a denunciar el 15% dels casos reals. La cardedeuenca Olga Vinyals, directora del grup de teatre Art Escena Social, ha estat guardonada amb una beca de 4.000 euros per la Fundació Carulla. La Fundació ha presentat el nom dels projectes guanyadors de les beques SOS Cultura, un programa extraordinari de suport als creadors culturals dotat amb 100.000 euros. Sota el lema Contra l'emergència emocional de la Covid-19, SOS Cultura, s'han escollit 20 projectes en la categoria de creacions a l'espai públic. I volem representar una mica les emocions que han pogut una mica no, tenir la gent gran durant el confinament. En el fons, doncs, la por, l'aïllament, la mancança de família, la finestra on veure el que passa fora, la soledat. Llavors, aquestes emocions d'alguna manera es viuran en aquests 8 mampares o 8 espais aïllats. I la novena, que és la que jo penso que pot ser molt xula també i molt, molt interessant, és que un cop hagi passat la gent, perquè la gent passarà com un itinerari per totes les mampares, hi haurà algú que els portarà i anirà passant per cada mampara aïllada. A la novena mampara la gent que vulgui podrà d'alguna manera o escriure o gravar-se o dir una poesia o escoltar o el que vulgui o expressar el que ha sentit durant tot aquest itinerari. A partir d'ara, Vinyals comença un procés de preproducció on haurà de treballar la viabilitat de tot el projecte amb la beca otorgada. Durant aquest procés també realitzarà un recull de testimonis i escrits per part de qualsevol persona que els hi vulgui fer arribar a la companyia amb l'objectiu de redactar el guió definitiu de l'obra. Escolta, me'n vaig a la peluqueria, Que bé! La Noa, la Denise, l'Aroa, la Inara i l'Ona són les 5 gimnastes del Club Bellesada Rítmica de Cardedeu que han competit a València al Campionat d'Espanya Base 2020, un campionat que s'havia de celebrar al març i que finalment s'ha pogut fer al mes de novembre. Per aquest campionat, el club no s'havia marcat cap objectiu més que el de poder gaudir fent allò que més els hi agrada. Malgrat que les gimnastes han pogut entrenar poc, els exercicis han sortit prou bé, tot i que amb alguns errors, però en general la sensació és molt bona. Una de les gimnastes, Noa Manzanares, consiguió llegar a la novena posició y a tan solo 0,40 de diploma de finalista en la competición. Es el mejor resultado hasta ahora del club a nivel nacional, así que estamos muy contentos y con muchísimas ganas para afrontar la siguiente temporada, a seguir luchando, a seguir aprendiendo y a seguir trabajando y yendo a estas competiciones nacionales con el club. El club s'encara ara ja per la temporada 2021.